Després d'un any anant a remolc, per fi la Sala Santa Llúcia torna a la normalitat. Així es demostra en la nova programació que l'entitat ja ha presentat de cara als pròxims 6 mesos. Una temporada en què els diferents espectacles es convertiran en un autèntic reflex de l'actualitat. La història d'un desnonament, Octubre o Selfie seran algunes de les obres que a través de la música, els monòlegs o la comèdia ens traslladaran a situacions ben familiars. El que he intentat és, de lo que està passant, mirar quin tipus d'espectacles poden definir i ajudar a vegades a la gent a reflexionar. Aquesta és una miqueta la idea dels espectacles, que te pot entretenir, te pot en un moment donat pots treure un somriure, però al final marxes i dius, ostres, m'ha ajudat perquè, ostres, vull dir, empàticament entenc més el que està passant, no? La realitat d'avui. Una programació que arriba després d'un any molt treballat, i és que cal recordar que la situació econòmica que va patir la sala durant la temporada del 2017 va estar a punt de provocar la seva desaparició. No obstant, i després dels bons resultats que s'han obtingut durant l'últim any, des de l'entitat veuen el 2019 com una nova oportunitat per consolidar-se com a sala de teatre alternatiu a la ciutat. Acabar de consolidar tot el durant aquest últim any hem fet proves i dius, ara enguany és el moment de dir, tirem endavant i consolidem de forma real ja aquesta programació amb totes les seves vessants i amb totes les seves circumstàncies. Una programació que no només comptarà amb teatres, sinó que la sala també acollirà diferents conferències, actuacions poètiques, cicles de cinema, així com representacions musicals, entre moltes altres. Un gran ventall d'activitats que poden seguir a través de la seva pàgina web o xarxes socials.